Donde cuanto más sano comemos, más puntos ganamos. Por otro lado, para luchar contra el sedentarismo, hemos viajado recorriendo la geografía española de forma virtual. Cada vez que realizamos actividad física fuera y adentro del cole, vamos sumando kilómetros entre todos para llegar a nuestro destino. El primer reto ha sido viajar de Valencia a Castellón. El segundo reto ha sido de ir a Castellón a Tarragona. 180 kilómetros, qué difícil es, pero lo conseguimos. ¿Y tú, te unes a nosotros? Vale, entonces... primero de todo, te agradezco la oportunidad de poder estar aquí. Yo soy Irene, trabajo Vertament y, bueno, desde Vertament y también desde Palmeva, estoy muy, muy contenta y muy, muy agradecida de poder participar a este foro. Una mica entrante en materia, primero os voy a hacer dos pinceladas muy rápidas de qué es Vertament y cómo trabajamos, ¿no? Pero también poder entender mejor el proyecto educativo que tenemos y enmarcarlo, ¿no? Una mica en com treballem i la nostra manera de fer, així dir-ho. Doncs, obertament, molt ràpidament, som una aliança del sector de la salut mental que vam néixer de la mà dels principals agents de salut mental. Vam néixer ja fa 11 anys, al 2010, i comptem amb el recolzament o amb la implicació tant de la Generalitat, de l'Ajuntament, com de la Fundació de la Caixa i d'altres institucions de salut mental. A què ens dediquem obertament? Obertament ens dediquem a una part molt concreta de la salut mental o molt específica, que és la lluita contra l'estigma i la discriminació en salut mental. I per què l'estigma i la discriminació en salut mental? Doncs perquè hi ha estudis que apunten a que la principal barrera per la recuperació de la persona o la recuperació del projecte de vida o de la qualitat i el benestar de la persona és més l'estigma i la discriminació, que no pas la pròpia malaltia o la pròpia sintomatologia de la malaltia. I que gran part del patiment que afronten les persones que tenen una problemàtica de salut mental té a veure més amb la discriminació que afronten al final en el seu dia a dia que amb la pròpia malaltia o amb la sintomatologia de la malaltia. Al final aquest estigma i aquesta discriminació està molt relacionat amb els estereotips i creences que hi ha a la societat general sobre la salut mental. Perquè la salut mental encara és un tema tabú a la nostra societat, tot i que és una cosa comú, com s'ha comentat, no? Que una de cada quatre persones han tingut o tindran un problema de salut mental i per tant, i diuen que les estadístiques a dia d'avui, a més, seria un número més gran, però bueno, partint d'aquest de 1 de cada 4 persones, això vol dir que tots coneixem alguna persona amb un problema de salut mental, però tot i així és un tema del qual no es parla i continua sent tabú i que ens basem sobretot en estereotips a l'hora de pensar en la salut mental. Nosaltres què fem? Realment molt breument, el que fem és, per una banda, fomentem l'activisme en primera persona. Això vol dir que treballem amb la primera persona, les persones que tenen un problema de salut mental, i el que fem és una formació i un acompanyament d'aquestes persones perquè siguin aquestes activistes de l'entitat i portaveus i les persones que lideren les accions al final de sensibilització en salut mental. Perquè creiem que al final una lluita contra l'estigma i discriminació en salut mental té que estar liderada per les persones que tenen un problema de salut mental. I també han de ser
Aquestes les que amb el seu testimoni o la seva història de vida contrarresten els prejudicis i estereotips que tenim les persones sobre el que és la salut mental, què és una persona amb una malaltia de salut mental i com és el dia a dia d'una persona amb un problema de salut mental. Després, d'altra banda, fem pública la realitat de viure amb un trastorn mental, que això vol dir que desenvolupem una sèrie de campanyes de màrqueting social que van adreçades a la població general per tal de sensibilitzar en salut mental i intentar canviar comportaments que resulten discriminatoris en salut mental. I per últim, tenim projectes antiestima en àmbit ciana, que és aquí on emmarquem el projecte educatiu, del que parlaré ara. Són projectes, al final, que els enfoquem en àmbits i són diferents segons l'àmbit, no? Perquè l'evidència ha demostrat que els projectes són més eficaços quan s'adrecen a col·lectius ciana concrets i als comportaments estigmatitzants o discriminatoris concrets, perquè no és el mateix, al final, la discriminació cap a la salut mental que existeix a l'àmbit laboral que a l'àmbit dels mitjans de comunicació present. Aleshores, fem intervencions específicament adreçades a aquests col·lectius i als comportaments que identifiquem com a estigmatitzants. Després, abans de començar a explicar, també molt breument vaig a marcar quina és la situació, no?, de la salut mental o la relació que existeix entre la salut mental i els joves, no?, una mica una contextualització. Bueno, això com ha comentat abans Andrea, no? Més del 50% dels problemes de salut mental sorgeixen abans dels 14 anys i el 75% abans dels 25 anys. Això què vol dir? Que al final l'adolescència, la joventut, és una edat en la qual, si no s'ha parlat abans, és crític parlar de salut mental. Perquè és molt important que les persones joves al final tinguin eines i siguin capaces d'identificar o entendre allò que els passa i ser capaços de demanar ajuda. I després, aquestes dades, que són del 50% de l'alumnat amb un problema de salut mental ha decidit ocultar-lo al professorat i als companys per por de ser discriminat i que el 30% de l'alumnat ha patit discriminació per part dels companys, aquestes dades són d'un estudi que van fer, són dades de discriminació a Catalunya. Un estudi que vam fer de la discriminació i l'estigma a Catalunya per àmbits i vam fer una investigació de l'estigma i discriminació en concret a l'àmbit educatiu. Després també a resta d'àmbits, no?, al laboral, al sanitari, a l'àmbit de la parella, les relacions familiars, etc. Però en el cas de l'àmbit educatiu, el que ens indiquen aquestes dades és que les aules continuen sent, les aules o els centres educatius, continuen sent espais en els quals existeix estigma i discriminació envers la salut mental. A més, l'OMS i altres organismes internacionals ja porten temps que alertant que hi ha un augment dels problemes de salut mental als joves. Aquestes alertes també han augmentat arran de la pandèmia. I després, en el cas del suïcidi, és la segona causa de mort no natural en els joves i en Catalunya és la primera causa de mort natural entre els joves catalans, el suïcidi. A més, una de les últimes dades, que no sé si va ser de la setmana passada o l'anterior, de Catalunya indicava que els intents de suïcidi havien augmentat un 27% entre els joves catalans. Per tant, l'estigma, al final, el que causa és que hi hagi una por a ser discriminat o una por a ser jutjat si tinc un malestar de tipus emocional o de salut mental. Aleshores, l'estratègia més comuna és amagar la problemàtica, l'ocultament. Què passa amb l'ocultament? El problema de l'ocultament és que fa que l'ajuda arribi tard o en molts casos no arribi. Els problemes de no demanar ajuda, bueno, pues, són coneguts, que són el baix rendiment escolar, que pot acabar en abandonament dels estudis, problemes en el desenvolupament socioemocional del jove, la cronificació de la problemàtica per no abordar-ho a temps, el retalliment social, o en els casos més extrems, arribar fins al suïcidi. A partir d'això, no?, una mica el marc o la situació que tenim, des d'Obertament que proposem. Des d'Obertament proposem el projecte de WhatsApp Compàs de Salut Mental, que és un projecte que realment són una sèrie de propostes didàctiques
que s'adrecen a primer i a tercer d'ESO, són 16 unitats didàctiques on es treballa la salut mental dins de les matèries curriculars. És a dir, és un projecte que és curricular i el que fem, perquè els que ens van dir, no, al final des del Departament d'Educació, va ser els professors tenen molta feina i tenen molt temari per donar. El que no pot ser al final és que vingui un dia una persona o una altra i no podem perdre temps. No? Aleshores, què van fer? Pues van tirar de la metodologia que es diu infusió curricular, que el que es basa és en treballar la salut mental dins de les pròpies matèries dels cursos escolars. Aleshores, al final, que vam desenvolupar són 16 unitats didàctiques o 16 propostes on això s'aborda la salut mental dins de matèries curriculars de diferents àmbits de coneixement. Al final estem en 6 àmbits diferents, tant de primer com de tercer de l'ESO. Després també tenim una altra part, que és dins de les unitats hi ha una part, que és el que es diu la història dels testimonis a l'aula, que és al final l'apropar una persona que té un problema de salut mental als joves i que expliqui al final la seva història, la seva experiència. Són històries de recuperació normalment i també intentem que sigui una persona jove també per aquest tema, no? de que sigui més similar a l'alumnat, i es pot fer presencial o en format vídeo. És una part també de la intervenció, que és apropar una història al final, una història de vida o el testimoni d'una persona amb un problema de salut mental a les persones joves, no? També per una mica per el tema aquest de que com la salut mental és un tabú i pareix que ningú coneixem, no? Una persona que té un problema de salut mental, no? Que vingui una persona a explicar-nos realment què és tenir una problemàtica de salut mental. I al final l'objectiu del projecte és sensibilitzar els joves en la salut mental, trencar el tabú que existeix envers la salut mental i que a les aules es pugui parlar de forma oberta, natural i normalitzada. Al final, com estava comentant, són 16 unitats didàctiques de 6 àmbits diferents que són competencials i curriculars. Com he dit, al final el tret que és com més diferencial del projecte és el fet de que sigui curricular. El fet que sigui curricular el que fa és que es treballi la salut mental de forma transversal a les aules. Això vol dir que la treballem a diferents matèries i a més amb diferents referents. Això vol dir que no és una persona sols que abordi la salut mental, sinó que són diversos professors també els que ens estan parlant de salut mental. Això es fa sent també, no? De la salut mental no es parla, l'estem parlant a diferents àmbits i a més amb diferents persones, no? I és un tret que al final ajuda a que volem, no, que es naturalitzar i normalitzar. El fet de que sigui competencial es refereix a que no deixem de treballar les competències pròpies i específiques de cadascuna de les matèries. O sigui, després ficaré exemples concrets de propostes de didàctiques que tenim, però al final és un tema de estem treballant a la classe d'anglès, per exemple, salut mental, però estem continuant treballant el que és la comprensió oral o la comprensió escrita o l'expressió oral o l'expressió escrita d'anglès. Al final, què vol dir és, per exemple, treballar un text a l'assignatura d'anglès que no sigui que és millor per a les vacances i la muntanya o la platja, sinó que parlem de la salut mental o quines són les problemàtiques de salut mental dels joves, no? I a partir d'aquí fem una sèrie d'activitats en anglès. Aleshores, això, no? Continuem treballant les competències pròpies de la matèria. Una mica per entendre com està organitzada, el gruix, per així dir-ho, del projecte són les 16 propostes curriculars, que són pel primer i tercer d'ESO. Després tenim unes càpsules de treball emocional, que són càpsules al final de continuïtat, que són ja 2 a primer d'ESO i 2 a segon i a quart d'ESO. Això el que també ens permet és que hi hagi una continuïtat i que es pugui abordar la salut mental i les emocions al llarg de tot el cicle de l'ESO. I després el que vam fer també
tot el tema del Covid l'any passat va ser unes càpsules de Covid per preparar el retorn de l'alumnat a les aules i poder parlar de forma oberta de les vivències, no, que havien sorgit durant la crisi. Aquestes últimes propostes són per treballar a l'hora de tutoria, aquestes no són curriculars, i sí que són adaptables per a tot el cicle de l'ESO, no estan adreçades a ningú curs concretament, sinó que són propostes que estan molt desenvolupades i que el professorat les pot adaptar. Realment és una mica l'objectiu és el mateix, no? Normalitzar l'expressió de les emocions que s'han pogut viure al final i facilitar que es demani ajuda, no? Que és una mica també el que busquem amb el projecte. Aquesta, bueno, per ensenyar també és la plataforma on tenim pensats els materials, els combats.org, i aquí el que fem és estan pensats tots els materials, a més hi ha una guia per als equips de coordinació, una guia on apareix, bueno, com es pot implementar el projecte, cada proposta està molt desenvolupada i molt seqüenciada, no? perquè sigui fàcil al final l'aplicació o la implementació. I bueno, a més sí que és veritat que amb els centres que comencen a implementar el projecte fem normalment una sessió inicial de presentació del projecte, de planificació una mica del curs i de les matèries que es volen treballar i de les propostes que es volen treballar a l'aula. I bueno, també al final fem una mica també, perquè creiem que és necessari, de formació sobre estigma i discriminació en salut mental, perquè al final també és buscar un canvi de mirada en el professorat també, perquè és qui va implementar el projecte i al final tots, jo mateixa, no, que treballo en salut mental, tinc prejudicis en salut mental. I és un tema que, no, que tots tenim al final i el que busquem també amb aquestes formacions és un canvi de mirada sobre les persones que van a implementar aquest projecte a les aules. Vale. Aquí he portat tres exemples de propostes educatives que tenim, no? Per entendre una mica millor el que estic dient, perquè estic dient que vale, anem a treballar salut mental en anglès, tal, però això com es fa realment, no? I he portat tres exemples perquè es pugui entendre millor. Aquí és les unitats que tenim a primer d'ESO, que són 5, i després són a tercer d'ESO, els materials que tenim, que són els que estan més desenvolupats, tenim 11 unitats, és amb el curs amb qui vam començar a fer els materials, també per un tema que tenim recursos limitats i no sabíem a quin curs començar i bueno, ens vam basar una mica en la dada de que el 50% dels problemes sorgeixen abans dels 14 anys, aleshores vam començar a implementar el projecte a tercer d'ESO. Així que hem pogut una mica ampliar-ho i arribar a tots els cursos de l'ESO. Vale, he portat un exemple d'anglès que, bueno, primerament a treballar amb aquest vídeo que ara el ficaré, el que fem és, hi ha una proposta, no, que és treballar conceptes o vocabulari sobre les emocions i els sentiments. Una vegada ja hem fet aquest treball, que es fa de manera oral com escrita, passem a la visualització del vídeo i a partir d'aquest vídeo fem també una sèrie d'activitats que estan a la guia, no hi ha que pensar més, o sigui, estan ja desenvolupades a la guia i treballar sobre aquest vídeo que parla sobre salut mental. Claro. Okay, I think maybe if I George Bernard Shaw, can you open your exercise books, please? You've got a 1500 word essay to do. I'd like to choose one of the things from the board and start to plan it. The Wanderer returns. It's another 2 weeks behind. See me after class. So where are you in this house? Somewhere walk. To get you off this. Okay, settle down. Awakening is one now, Michael. As I was saying, choose one of the things on the board to start planning your essay. Yeah, I've got one for you. How many teachers does it take to change a light bulb?
having to press people, does it take to change a light bulb? Doesn't matter, it's always dark, innit? When you wake up, you got a dead arm. You can't control it, can't make it do anything. Imagine that in your whole body, in your mind, your whole life. Remember when I was off school? Remember all the jokes? What option did you use, Michael? Getting out of bed? Staying awake? Coming to class? Only that's when I was so low. Getting out of bed wasn't an option for me. Even on Facebook. Changed my status to still skiving. It's funny, isn't it? It just makes it a little harder. Sometimes it's already too hard. When you don't want my use, why? Realmente es de Time to Change, que es una otra, es una asociación que es inglesa, que está, bueno, los Altos formen parte también, que es un nuevo documental, de una alianza que es internacional, que es anti-estigma, es un movimiento anti-estigma, y Inglaterra está en el Time to Change, ¿no? que porte muchos mensajes que los Altos te vayan, que al final también es un intercambio, ¿no? de metodologías y de proyectos. Y aquel vídeo es de Time to Change, que tenemos muchos materiales y muchos recursos también. Després, un altre exemple de unitat, la unitat de cultura i valors. Aquí és on està el testimoni a l'aula. Us he portat un fragment, perquè els vídeos tenen una duració normalment de 8 i 10 minuts. Us he portat tan sols un minut. I abans de treballar aquest vídeo, el que proposem fer és un treball a l'aula de què són els estereotips, què són els prejudicis, com al final els éssers humans tenim la tendència a la categorització, i fem un exercici simplement de treballar estereotips i prejudicis dels diferents grups. No? Quins són els estereotips i prejudicis que tenim cap a les dones, cap a les persones que són musulmanes, per exemple, i després quins són els estereotips i prejudicis que tenim cap a les persones amb un problema de salut mental. Una vegada els hem abordat a l'aula, el que fem és, vale, doncs anem a veure un vídeo de bueno, una noia que té més o menys la vostra edat, que té un problema de salut mental. I vaig a ficar el fragment de l'Alba. Quan vaig sortir, el meu cercle d'amigues en aquell moment van dir si això sí que podien veure, que volien parlar amb mi, i jo doncs vaig quedar amb elles. I també per part seva vaig rebre, em van dir que jo no havia tingut i no tenia un trastorn alimentari perquè em vestia amb pantalons estrets i que no calia que mi patés això o que fes altres coses que no em farien més cas per lo que fes o per lo que estava passant. Llavors jo des d'aquell moment sí que crec que vaig fer un canvi ni negatiu ni positiu, però sí que amb el cercle d'amistat aquest que tenia vaig deixar de compartir com em sentia o el que m'estava passant. Sí, això és un fragment, però una vegada vist el vídeo és una mica, no? Tornem als estereotips i prejudicis que hem apuntat a la pissarra del que és una persona amb un problema de salut mental. Normalment els que solen sortir són perilloses, són agressives, són estranyes, és com, vale,
heu vist a l'alba. L'alba us pareix agressiva, perillosa, no? És anar treballant a partir d'aquí. Aquesta és una de les propostes, o sigui, hi ha més activitats, però per no tampoc explicar tot. I després l'última que tenim és un exemple de materials que pot ser a llengua catalana o a llengua castellana, que el que proposem fer és un concurs. I al concurs continuem treballant al final llengua perquè sí que es fa una valoració de les respostes en base a l'ortografia, la gramàtica, la capacitat d'exposició i el tema de cercar en les fonts. Aleshores es fan com tres proves. La primera prova que proposem és una cerca de definicions i conceptes. I els conceptes que els alumnes tenen que buscar són pues, què és la salut mental, què són els factors que afecten la salut mental, què són els problemes de salut mental. I això va, continuem valorant la gramàtica, la capacitat d'exposició de l'alumnat i de cercar a fonts fiables. Després hi ha una segona prova, que és la de cert o fals, i fem una sèrie d'afirmacions i l'alumnat té que cercar la informació per veure si la veracitat, no? Si són verdaderes o falses. Les afirmacions són del tipus: les persones amb un problema de salut mental són perilloses. Jo no puc tindre mai un problema de salut mental. Les persones amb un problema de salut mental no es recuperen mai, no? Per exemple, aleshores la persona ha de buscar en fons quina és la veracitat, no? d'aquestes afirmacions, que al final són els estereotips i prejudicis moltes vegades que tenim sobre la salut mental. I després una última prova, que és una pregunta final, en què tenen que cercar informació sobre quins són els principals problemes que enfronten les persones que tenen un problema de salut mental, que aquí és on volem arribar, no?, al tema de l'estigma i la discriminació, i com puc ajudar a una persona que és propera a mi, que veig que no està passant per un bon moment. Així seria una mica els exemples de les propostes que he portat. I per tancar, no?, una mica sobre el projecte, realment, com han dit, vam començar el curs 2015-2016, vam fer un pilotatge al final per veure també que la intervenció funcionava, no?, perquè pot sonar molt maca, molt guai, però realment té uns efectes. Al final en l'alumnat vam fer una prova pilot. Els resultats al final van mostrar que sí que hi havia un impacte positiu, que hi havia una reducció de l'estigma en els joves que havien participat al programa, i era una millora que es mantenia també a mig termini, perquè 6 mesos després es mantenia la millora. Això és com la part quantitativa, i després pel que fa a la valoració qualitativa, el professorat va fer una bona valoració dels materials i sí que van valorar com molt positivament que l'alumnat que es mostrava més disposat al final a parlar o a abordar temes d'emocions i de salut mental a l'aula. Realment és un projecte que està consolidat, que portem això des del 2015-2016, i normalment cada any anem incrementant el nombre de centres als que s'implementa, també en part perquè la majoria de centres que comencen a implementar-ho normalment continuen implementant-ho, repeteixen, decidir-ho. I, bueno, 2019-2020 realment van ser 56 centres els que es van comprometre per decidir-ho a implementar, però finalment amb la pandèmia van ser 11. Però aquest any tenim el compromís de 72 centres i la nostra intenció realment és continuar ampliant el nombre de centres en els que estem presents per poder continuar construint unes aules lliures d'estigma i discriminació envers la salut mental. Bueno, bon dia a tots. Nosaltres venim de SUDEPA, som una associació de familiars i valors mentals de la Ribera Baixa, una experiència de 21 anys que treballem en... Gràcies.
Reglem un poquet. Bon dia a tots. Nosaltres venim d'una associació de famílies i malalts mentals de Sueca. Tenim una experiència de 21 anys treballant el tema de la rehabilitació en persones amb malaltia greu. Carolina, la psicòloga de l'associació, i jo depenc de l'Hospital de la Nebra, de Buen Miguel, soc el especialista en salut mental. Dit això, podríem agrair a la Universitat de la Florida l'oportunitat que ens dona per a conèixer el que s'ha dut a terme a Sueca, junt al Servei Social de Sueca i altres entitats que ara en seguida la Carolina us parlarà de la manera en la qual actuem en el tema de l'estigma en les escoles a Sueca. Este tema siempre va a poner largos del programa de reducción de estigma, de salud mental y diversidad funcional del municipio de Sueca. Lo primero que voy a comentar pues, es por qué un programa sobre el estigma, sobre reducción del estigma. Pues voy a hablar de los puentes anteriores, a levantar un poco de testigo. A pesar de que los avances en este hecho más, són més avançada que fa uns anys, també hem de donar un compte dels comportaments socials, especialment del col·lectiu de les persones amb malaltia mental, que significa que encara persisteixen en la nostra societat actituds discriminatòries davant d'aquest col·lectiu. Aquesta presència d'actituds que són fruit dels estereotips i dels prejudicis impedeixen l'exercici dels drets i de la integració social de les persones amb malaltia mental i provoquen sufriments que no són atribuïbles a la malaltia, baixa taxa d'empleo, d'accés a la vivenda, escassa participació social, un context de precarietat i mobilitat personal, gràcies, i a més perjudica seriament el procés de recuperació. L'estigma és el que ho dic en castellà perquè tinc els apunts en castellà, doncs és quasi millor. L'estigma és la huella que aquestes creències, actituds i comportaments dejan en la persona que sufre una enfermedad mental y en su familia. La salud mental, cuando hables de salud mental, es preciso siempre hablar de las cifras, porque realmente parece que la salud mental no existisca y cuando te dones cuenta que está presente en el día a día de casi todas las familias. Entonces no volen dejar de diros que las malalties mentals, como por ejemplo la depresión, ocupa el tercer lloc entre las malalties más comunes de la población. O que el 50% de les malalties mentals en adolescents apareixen antes dels 14 anys, com ja he dit amb les meves bones companyes d'anys. No tenim que oblidar que aquestes malalties són la causa més freqüent de la incapacitat en l'adolescència en adolescents de tot el món i que, a més, el suïcidi és la segona causa de mort entre joves de 14 i 29 anys. Clar, veient tot això, pues, en Sueca, distintes entitats que estem preocupades per com l'estigma afecta no sols a la persona que ja té un diagnòstic de malaltia mental, sinó també a les persones que no s'atrevissin a sol·licitar ajuda per por al que diran, decidirem unir els nostres esforços i desenvolupar un programa conjunt baix la hipòtesi de que reduint la discriminació i reflexionant sobre les actituds aniria unit a una reducció de l'estigma i a una protecció de la salut. La idea esta que teníem totes aquestes entitats se va materialitzar en el 2017 quan es va crear la Mesa Sectorial per a la Promoció de la Salut Mental promoguda per l'Ajuntament de Sueca i que estava composta per aquestes entitats que són les que després duguem a terme tot el que és el programa en les escoles.
El de Sentitai son el área de acción social del Ayuntamiento de Sueca, la Unidad de Prevención Comunitaria, UPCCA, la Unidad de Salud Mental del Hospital de la Ribera, la Fundación Santos Andrés Santiago Lucer, la Asociación de Familiares y Enfermos Mentales Ribera Baja, que son nosotros, y el taller ocupacional. Junts hem treballat en la elaboració i la posada en funcionament d'aquest programa de reducció de l'estigma en salut mental i diversitat funcional que us estem presentant ara. A qui va dirigit el programa? Pues els destinataris són xiquets i joves, menors de 16 anys, ja que pensem que la promoció d'estils de vida saludables en aquesta població va presentar beneficis que repercutiran a tot el llarg de la seva vida. A tractar-se de xiquets en edat escolar, i a més se ve de l'estima una cosa global de tota la societat, és necessari, pensem, totes les entitats que formen part d'aquest programa, pensem que és necessari realitzar també activitats dirigides amb els professors i les famílies per a poder abordar el tema de l'estima en la seva totalitat, ¿vale? D'una manera global. Els objectius del programa, pues, l'objectiu principal és promoure la salut mental i reduir l'estigma des d'un entorn comunitari, educatiu i sanitari. Si s'ha donat compte, des de les entitats que formen part d'aquest programa està l'Ajuntament com a part social, l'associació també és una part social, educatiu perquè se fan les escoles gran part del programa i sanitari perquè comptem amb l'ajuda de l'Hospital de la Ribera, concretament de la Unitat de Salut Mental i Família. Molt bé, i després, per a poder alcançar aquest objectiu, pues, volem treballar els objectius més específics de prevenció de la malaltia mental, promoure la bona salut psicològica, social i emocional, ampliar coneixement sobre la salut mental i donar visibilitat i normalitzar la malaltia mental i la diversitat funcional. Per a treballar aquests objectius, anem a portar a terme activitats en les que els joves interaccionaran amb persones amb malaltia mental i diversitat funcional per a poder trencar falsos mites i creences que impedeixen la normalització. A veure, nosaltres el que pensem és que al final les coses que normalitzes són les que veus, les que estan al teu costat en el dia a dia. Si tu parles de la malaltia mental, però la malaltia mental segueix sent un abstracte i no veus la persona que tens al costat d'una malaltia mental, o si jo tinc una malaltia mental, no t'ho dic, doncs la malaltia mental segueix sent la malaltia mental, que fa por, que no la coneixes. Sin embargo, si la nostra idea és que, ara quan t'expliquem les actuacions ho veureu, que jo te parle de malaltia mental, te dono informació real sobre la malaltia mental, però a més passem una jornada de fer activitats esportives o activitats a l'aire lliure més lúdiques i tal, en companyia de persones amb malaltia mental. Si me puc assentar a una persona que té malaltia mental, a raonar d'ella i preguntar-li, però tu per què estàs mal? A tu què t'ha passat? I com t'afecta en el teu dia a dia? Entonces, pues clar, és una cosa que veus, és una cosa normal, és una cosa que puc estar comprant en companyia teu a Mercadona i no fa falta que m'aparti o me canvie de cola perquè és que eres una persona amb malaltia mental, no? És que les persones amb malaltia mental estem a tot arreu. Entonces, aquestes activitats les realitzarem per una banda en l'alumnat, després també tenim activitats per als professors, les famílies i tota la població durant tot el curs escolar. Això, al llarg de l'exposició, no sé si quedava clar, entonces pues, també vos ho dic ara. Nosaltres treballem normalment en escoles de manera individual, ¿vale? Per exemple, pues, agarrem una any l'escola de Maria Auxiliadora, per dir-li alguna, per exemple. Pues, aquest any comencem en setembre a fer activitats en aquesta escola i acabem en el mes de juny. ¿Vale? Totes les activitats abarquen tot el curs escolar. Estan dividides perquè tots els mesos n'hi haig que algo. En algún curso ni haya algo sobre este tema. Bueno, pues lo que ha dicho, se realizarán actividades en los alumnos, en los profesores, en las familias y en el ámbito comunitario. Vamos a comenzar hablando de las actividades en el alumnado. Estas son las actividades que se realizan en las aulas. ¿Vale? Bueno, pues las comencemos trabajando en infantil y primer y segundo de primaria, desde que comencemos. Agarrem tot el que és tot el cicle escolar, tota l'educació. En infantil primer i segon de primària, el que se porta a terme són activitats en marionetes a càrrec del grup, diferentment de la Fundació Santos Andrés Santiago.
Se trata de una escenificació per part dels usuaris d'esta fundació de diferents actuacions amb marionetes. És una activitat molt entretinguda per als xiquets, la veritat, i al mateix temps afavoreix la normalització des dels primers anys de l'escolaritat. Perquè doncs, els actors, bueno, els que manegen a les marionetes estan allí en contacte amb els xiquets i la veritat és que és divertit i és una cosa normal. Després, en els alumnes de tercer i quart de primària se treballa en la sensibilització de la discapacitat intel·lectual per part del taller ocupacional municipal de Sueca. Sabem que la discapacitat intel·lectual no és una malaltia mental i que això podria durar error dins d'un programa de reducció de l'estigma en salut mental, però tots els components del programa consideraren molt important dedicar unes sessions a reduir l'estigma de cara a aquestes persones en uns tallers que consistissin en explicar a l'alumnat mitjançant tècniques de role-playing el que és la discapacitat intel·lectual. Després, en quintes de primària, se porten a terme activitats dinàmiques per a treballar conceptes bàsics sobre emocions a càrrec de la unitat de salut mental infantil i adolescent de Surco. En aquestes sessions se treballen conceptes com, per exemple, que és un psicòleg, que sí que és venir a la unitat de salut mental infantil i juvenil, què és l'enfermetat mental, quins tipus d'enfermetat mental hi ha, se treballen les emocions, se donen unes nocions bàsiques sobre relajació, la importància de saber demanar ajuda a la família, als amics, als professors, als professionals, i s'intenta treballar en coses que els xiquets puguen manejar i comprendre, com per exemple, canciones que nos hacen sentir, emoticonos descriptivos de las emociones básicas, el cuento sobre una emoción. En primer de secundària se realitza una dinàmica de grup per a treballar els conceptes bàsics en salut mental a càrrec de la UPCCA. El taller consisteix en una activitat que se diu Preven Paraula, on se treballa en l'aula dividida en grup i dos grups de participants. El joc consisteix en acertar a partir d'una definició donada les 25 paraules relacionades sobre temes de salut mental que corresponen a cada una de les lletres del rosco este que veu a ser la foto. Al mateix temps, se clarifiquen conceptes i s'expliquen qüestions relacionades amb l'estigmatització de les persones a la diversitat funcional. Segon i tercer d'ESO són els cursos que ens toquen a l'associació. I així el que fem pues, són dues sessions, una en cada curs, de sensibilització i prevenció de la salut mental. Duem a càrrec dos dinàmiques de grup. En segon d'ESO, treballem una sobre els falsos mitos sobre l'enfermedad mental que en les que treballen frases paregudes a les que ha comentat Irene. En els alumnes discutissin sobre la veracitat i la falsedat d'estos mitos i després, al mateix temps, pues, se clarifiquen conceptes i s'explica un poquet d'on venen aquests falsos mitos sobre la malaltia. En tercer d'ESO, el que se fa és també una altra dinàmica de grup que se diu estils de vida saludables per a millorar la nostra salut mental. I en aquesta dinàmica el que pretenem és que els alumnes descobrisquen accions o activitats que poden durar a terme es pot generar un bon estat de salut mental i quines altres accions o activitats pues, poden perjudicar la nostra salut mental, que és, com se comentava en la primera ponència, pues, dormir, durar un estil de vida saludable, que sigui saludable, actiu, menjar bé, tindre unes bones relacions d'amistat, totes aquestes coses pues, se treballen en el ser. En quart d'ESO, a càrrec de la Fundació SAM, se du a terme una dinàmica de grup de sensibilització i reducció de l'estigma mitjançant la projecció del documental Una història normal. El documental este té la finalitat de sensibilitzar sobre la importància de mantenir una bona salut mental en els joves i reduir l'estigma que pateixen les persones amb malaltia mental a través del visionat del curtmetratge este, en el que el protagonista són persones usuàries de la Fundació i després de veure-lo pues, se fa una reflexió sobre el que s'ha vist. Després, hasta ahí serien les activitats en l'aula que realitzem en els alumnes. Després, referent a les activitats i els professors i la família, el que pretenem és proporcionar-los formació i recolzament per a detectar adolescents en trastorn mental o en alt risc de poder desenvolupar.
Les famílies són els principals cuidadores de la nostra població diana, per això han d'estar informades sobre la malaltia mental per a poder dur a terme una intervenció temprana. Per això el que fem, en ells el que fem és demanar a les famílies que es demanem que acudisquen a totes les activitats comunitàries que se realitzen, que encara no les explicaré després, i en el professorat també se fa una xarxa de formació. És important que les famílies coneguin la malaltia mental, que pareix que sí, tots sabem que n'hi ha malaltia mental, però ningú sap el que és, perquè després, quan les persones arriben al nostre recurs, que ja tenen un recorregut, desgraciadament, d'anys, entonces te dones compte de que quan la malaltia mental del fill, de la filla o del familiar es comença d'una manera que ho aixecaven als canvis de l'adolescència, és que està raro, però n'hi ha moltes que això està raro, sí, pot ser que la persona canvie, però si una persona comença a tancar les portes, a no voler eixir de casa, a pensar que tots estan en contra d'ell, pues, igual tenim que sentar-nos i averiguar què més passa, perquè igual el que li passa és que arrenyiten els amics i no passa res, se pot ajudar-li a que faci les paus, orientar-lo, el que tu vulguis, però potser el que passa és que pensa que tot el món està en contra d'ell i estan buscant-lo, i entonces igual això sí que requereix una intervenció més específica. El diàleg, el aceptar-nos, el no normalitzar tot el que normalitzem és important, i és important que les famílies sàpiguen diferenciar aquestes coses. Anem a parlar-vos ara de la segona part del treball del programa este, que són les actuacions que se realitzen en l'àmbit comunitari. Estes, conforme vos he dit al principi, aquestes activitats pensem que són superimportants perquè serien el complement de la teoria, diríem, que és el que hem estat fent fins ara. En aquestes activitats se pretén donar visibilitat als problemes de salut mental, ja que pensem que és el primer pas per normalitzar. Les activitats comunitàries comencen en setembre amb la jornada de tennis en salut mental que organitzem la nostra associació. Es tracta d'una jornada orientada a fomentar la inclusió social i els estils de vida saludables a través de la pràctica deportiva. Se realitza un campionat de tennis acompanyat de diferents activitats esportives que no són competitives en aquest cas, i se participen usuaris de la nostra associació, de la Fundació SASM i de diversos cursos del col·legi on s'està implementant el programa. Després, en el mes d'octubre, sabeu que el mes d'octubre se celebra el Dia Mundial de la Salut Mental, que és el dia 10, entonces així se mes fem diverses activitats per a commemorar-lo. El mateix dia 10 se realitza la lectura d'un manifest en la plaça de l'Ajuntament de Sueca. Per a la lectura d'aquest manifest, el que se fa és que els alumnes, per una banda, treballen una part del manifest en les escoles en companyia dels seus tutors, i així també pues, tenen que buscar informació i implicar-se un poc en la realització d'aquesta proposta. I, per altra banda, pues, els nostres usuaris i els usuaris de la Fundació realitzen també el seu propi manifest. I després, els dos manifestos són llegits a la plaça de l'Ajuntament. La biblioteca, també fem un taller de biblioteca humana que està basat en la biblioteca humana, que és un moviment internacional que va començar en Copenhague cap a l'any 2000. L'objectiu de la biblioteca humana és desafiar els estigmes, els estereotips i els prejudicis a través d'una conversació amistosa. Amb el lema "No juzgues un llibre per su cubierta", que en aquest cas seria el mateix que dir que no juzgues a la persona per el seu aspecte, pues, els alumnes i persones de malaltia mental inicien conversacions molt enriquidores pels dos. La veritat és que és una activitat que ens agrada molt perquè tant les persones de la nostra associació que participen com els alumnes acaben molt satisfeits de la conversació. S'enriqueixen per les dues parts. També està el cicle de salut mental i cine, que és una activitat que consisteix en la projecció de dues pel·lícules en dies diferents i darrere de la projecció de la pel·lícula, pues, inicia un col·loqui moderat per professionals del Departament de Salut de la Ribera. En aquesta activitat pues, intenta fomentar la participació dels familiars, dels professors i dels alumnes de l'escola on estem, perquè les pel·lícules sempre pues, solen tenir una temàtica relacionada o bé en els adolescents o bé en l'edat adulta, però sempre se parla, sempre tenen alguna cosa que veure en la salut mental, per supost.
En el mes de desembre se realiza el BDMIB a cargo de la Fundación SAS. La actividad consiste en la escenificación de un BDMIB en un lloc de Sueca que es prou emblemàtic com si l'Ateneu Sueco del Socorro. Així, els actors, els personatges del Belén, pues, són alumnes de l'escola on estem, de diferents cursos, que van pues, de pastorets, de la Virgen María, lo que siga, i també persones ateses en la formació. La visita del Belén este està oberta al públic en general, no és exclusiu. Les activitats comunitàries normalment a banda de pastorals i pastorfessors que estan més encara per als alumnes també estan obertes a la població de Sueca en general. Després tenim en març la planta de la falla en la plaça de l'Ajuntament a càrrec de la Fundació i per realitzar aquesta activitat pues, també se compta amb la col·laboració dels alumnes de quart d'ESO. Després, en el mes de maig, se portem a terme una jornada de convivència i d'esport en salut mental que també l'organitza la nostra associació, que consisteix en la realització d'un campionat de futbol amb equips mixtes formats per persones amb experiència pròpia i alumnes de l'escola on s'està portant a terme el programa. Aquesta jornada, a més de ser de pròpia de Sueca, en aquesta jornada se convida a persones de diferents recursos sobre salut mental de la comunitat valenciana. I en total venen a ser unes 300 persones les que participen en la jornada. Ja està, se compta la participació activa de les escoles que han participat en el programa de reducció de l'estigma. És a dir, que hem estat també, a banda de l'escola on estem en concret, també se convida a altres alumnes de les escoles per al nou pas. En el mes de juny duguem a terme la jornada de psicoeducació en salut mental, que també la organitza l'associació, i és una jornada de formació que està també oberta a tota la població, incidint en que vinguin els familiars, els alumnes i els professors de l'escola on estem. I els objectius d'aquesta jornada són donar informació, visibilitat i normalitzar les malalties mentals. És a dir, fer veure que les malalties mentals són malalties que requereixen el mateix tractament que qualsevol altra i que hem de perdre la por a demanar ajudes professionals quan realment ens fa falta. Hasta ahí seria el que és el programa i ara ve pues, la part ja de l'avaluació. Per avaluar un poquet la nostra intervenció, el que se fa és arreplegar registres d'assistència i participació, enquestes de satisfacció i arreplegar suggerències de les persones que venen per a poder anar. Us hem portat unes gràfiques sobre resultats de les últimes avaluacions. Aquesta és la del professorat de l'any 2020, abans de que ens confinarem per lo de la pandèmia. Els professors, com veureu, pues, la majoria de resultats són positius, estan satisfets en els coneixements adquirits, els interessa l'habilitat i pensen que els continguts tractats són importants. I així, en la part on diu, te preocupa algun tema sobre el que no hemos tratado, pues el 17% de professors lo que volien era que acabarem el programa, que se queda ahí, se queda per acabar de un tal conflicte. En aquestes gràfiques el que portem és la valoració per part de l'alumnat d'una de les poques activitats que hem pogut fer en el 2021 degut a la pandèmia. També podem veure que les respostes també són positives en tots els factors i en quant a l'interès sobre altres temes, pues, els xiquets pregunten per qüestions específiques sobre salut mental com l'anorexia o la depressió, però també sobre altres qüestions que ells pensen que igual pues, també tenen que veure en la salut mental, com el tema de l'acoso escolar o el tema de la llei. Este any hem incluït el qüestionari CAMI, que és un qüestionari d'actituds de la comunitat hacia les persones amb enfermedad mental, i l'hem incluït i hem avaluat la sessió de falsos mitos en segon d'ESO. No, lo ideal seria fer-lo quan passar este qüestionari quan se realitzarà tot el programa, però l'hem fet així com un poc un estudi piloto per veure com si sigui l'assumpte. Pues esta escala és una escala sobre estigma en la comunitat. Està composta per quatre factors, és l'autoritarisme, benevolència, restricció social, ideologia de la salut mental en la comunitat,
Y lo que més me interessa que vegueu d'ací és que en la medida del postes passarem un test antes de lo que va ser la nostra intervenció i després el mateix qüestionari este canvi després de la nostra intervenció. I si se doneu compte, el blavet, que és la medida del post-test, sempre tendeix a una puntuació més baixeta. Això és positiu, perquè vol dir que encara que només ha sigut una intervenció d'una hora que no se pot fer ningú milagre, sí que tendeixes a disminuir les idees estigmatitzants que les persones tenien abans de la nostra intervenció. La que més, segurament no seran significatives, no ho hem calculat, però la que més ens impacta, que ha disminuït, és el factor de l'autoritarisme, que el que evalua són les opinions acerca de les persones amb enfermedad mental com una classe inferior a los individuos sanos. És el factor que medís el que damunt de que es veiem, com a que no són diferents a nosaltres, són una altra classe social, és una classe social que, per supost, està per baix de la nostra. Entonces, que este factor disminuïsca ens ompli de l'alegria. Gastarem este qüestionari perquè està validat en espanyol per a la població adolescent. Vale. I ja per acabar, pues només volem añadir que la nostra finalitat, la finalitat del grup que realitzem este programa és simplement que les persones que han participat en les activitats se queden en que la salut mental, el sentiment, la idea de que la salut mental és cosa de tots i que n'hi ha que buscar ajuda quan se necessita i que les persones amb malaltia mental pues, són això, simplement persones en què altres persones es queden clar d'això, pues, nosaltres ja ens sentiríem satisfets. Igual com diu la frase esta d'un pacient de l'àrea de salut mental de Vita i Formentera, el respeto, el cariño i la comprensió són tan importants com el tractament. Y muchas gracias por la vuestra atención.